Bon dia, Bookhunters. Ja estem al juny, semblava que no arribaria mai, però finalment estem aquí i això per nosaltres vol dir que comença el juny nòrdic, aquesta iniciativa que ja vam començar l'any passat i que fa uns mesos ja us vam presentar. Us deixarem per aquí un vídeo amb propostes per si us hi voleu animar, però bé, abans toca repassar les lectures que vam fer durant el mes de maig. Exacte. Recordeu-vos també que els nostres vídeos es poden veure a la plataforma ClapClap, donar les gràcies a tots els subscriptors que tenim, que ja s'acosten a 650, la veritat és que són moltíssims i estem molt contents. Hòstia, 650, que són molts, eh? Bueno, està bé, no? És que jo no pensava que arribaríem a tants. Bueno, però a poc a poc, escolta. És que jo no m'ho imaginava, però si ara ja no veig tan lluny que arribem als 1.000, eh? Bueno, a poc, no et flipis tampoc. No, però a mi em faria molta il·lusió arribar a 1.000 subscriptors a YouTube, eh? Bueno, estaria bé, però... I què podríem fer per arribar a 1.000? És que clar, jo no sé, falta molt, però... Parlar, no sé, més vídeos. És que més temps no tenim per gravar. Espera un moment. On vas? Ara, Què fas, Sergi, amb el gat? home, els gats a internet triomfen un munt. Vull dir, ensenyar gats a les xarxes, tothom ho mira, això. Però, pobre, si és molt gran ja el gat, deixa-l estar. Comencem. Bé, no sé si ho haureu notat, però jo tinc la veu una mica enganxada. Entre que vam passar el Covid ara fa relativament poc i que a més després vam poder assistir a un concert d'Antònia Font, d'inici de gira, un assaig general que vam fer, doncs m'ha quedat aquesta veu i jo ja no sé si la recuperaré. Però bé, potser us hauríeu d'acostumar a partir d'ara. De totes maneres, anem endavant. Us ensenyo els llibres que he llegit jo durant aquest mes de maig passat. Vaig començar llegint un dels meus autors de capçalera, que és l'Albert Sánchez Pinyol, amb El monstre de Santa Helena. Després, finalment, vaig tornar a Elizabeth Strout. Ho vaig dir, Ja no et faré així. la Laia no s'ho creia, però vaig decidir llegir-la. Vaig llegir Tot és possible, d'aquesta autora Elizabeth Strout, editat per 1984. També després de dir molts mesos que volia llegir Zweig una altra vegada, vaig llegir finalment Carta d'una desconeguda, publicat per Quadrants Crema. Després vaig tenir també l'oportunitat de llegir Uns déus ferotges de Daniel Genís, publicat per Males Herbes. Un llibre que em feia molta il·lusió llegir i que va ser el meu regal de Sant Jordi, quina gran sorpresa, eh? Quina sorpresa. Que me'l va regalar la No Laia. sabia que el volies. No. No. Que és Mort accidental d'un anarquista, de Darío Fo, una obra de teatre, publicada per Edicions de la Geminada. Vaig tornar al gènere fantàstic amb Zoo City, de la Lauren Beukes, publicat per Mai Més, i vaig acabar el mes llegint en Max Gross, La vila perduda, que és una publicació d'Edicions del Periscopi, traduït per Ferran Ràfols. I tu, Laia, què tal? Jo 4 llibres en la meva línia. Em moc entre els 3 i els 4, sempre. Jo vaig llegir Els ous fatídics de Mikhail Bulgakov, amb aquesta traducció de Jaume Creus, que va publicar Com a negre, que té aquest rerefons científic, que des que l'has llegit tu ja sabia que li volia fer queixalada, també. Un altre llibre també curtet, aquest d'assaig, L'Allegro Manon Troppo, de Carlo Cipolla, traduït per Tom Vilalta i que va publicar a Segona Perifèria. Vaig llegir també el 4 llibre, per fi, que va sortir ja del segell Les altres herbes, L'home que es va enamorar de la lluna, de Thomas Pambauer, amb traducció de Joana Castells. I també vaig llegir el meu llibre de Sant Jordi, que és L'arbre de l'oblit, de Nancy Houston, amb traducció de Marta Marfany, amb aquesta publicació de l'Altra Editorial. Que complidors, no? Llegir els llibres de Sant Jordi de seguida. És que a mi no m'agrada deixar-los molt de temps, els llibres de Sant Jordi. El regal aquest de Sant Jordi... Una altra cosa és que per Sant Jordi tu te compris molts llibres i te facis molts autoregals, no? Però aquell llibre que et regalen per Sant Jordi, a mi deixar-lo molt de temps em fa pena, no sé. I És aquest com, any no va ser el cas de que ens vam autoregalar moltíssims llibres, només No. ens vam regalar aquests dos que vam dir, que la gent Sí. no s'ho creia quan deia que no em compraria més llibres per Sant Jordi, però clar, en teníem tants Sí. que bé. Però igualment és això, que tu te'n podries comprar molt, però els regals mutus i tal, tampoc ens regalem mai 50 llibres mútuament. Jo aquests no, m'agrada llegir-los, és com un mini deute també, no? No sé. Sí. Bé, doncs començaré jo parlant dels llibres, si et sembla bé. El normal seria que jo aquest mes us parlés d'aquest llibre, de l'Albert Sánchez Pinyol, que us comentava, El monstre de Santa Helena, publicat per La Campana. I per què seria normal? Doncs bé, és un dels meus autors de capçalera, és d'aquests que quan treu llibre jo sé segur que el llegiré. He de dir que em va agradar,
però tampoc no em va impressionar. No em va impressionar per un motiu molt concret, i és que l'home té una fórmula i la va repetint llibre rere llibre. Llavors jo agrairia llegir algun altre registre de l'autor. Ja en té, té llibres d'articles, també té la sèrie de Victus i Vae Victus, que són més de ficció històrica, però aquest, que és de gènere fantàstic, típic llibre amb monstres, típic llibre d'humor irònic de l'autor, hi ha molta sang, gore pràcticament, i a mi em va agradar, però perquè m'agrada l'estil de l'autor, m'agrada com explica les coses, jo em faig un fart de riure amb ell, però el llibre no és més que, sap greu, però una repetició de La pell freda o de Pandora al Congo, és, com diguem, más de lo mismo. Llavors prefereixo parlar d'un altre llibre. El que sí vaig poder constatar és que compleix a la perfecció el que ell mateix va explicar a les estructures elementals de la narrativa. Ja et va avisar, llavors, Ell va avisar. L'estructura es compleix perfectament en aquest llibre, pàgina per pàgina pràcticament. Potser una mica massa. Ja no sorprèn, la fórmula es repeteix i, per tant, jo el llibre del que vull parlar és el meu de Sant Jordi, aquest que us deia, Mort accidental d'un anarquista, de Dario Fo, un autor italià molt reconegut, i bé, d'edicions de la Geminada, per cert, i amb traducció de Guillem Jordi Graells. I si us vull parlar, a part de que em va agradar força, m'ho vaig passar molt bé llegint aquest llibre, és perquè té una forma d'obra de teatre. I jo, com gairebé tothom que conec, no solem llegir teatre. Hi ha gent molt aficionada a anar-hi, nosaltres ens agrada, però no hi anem gaire al teatre, hem de dir. Però llegir teatre, la veritat és que quan ho vam posar a Instagram, doncs tothom deia, jo és que llegir teatre... I bé, també és una mica per trencar una mica els tabús i els estigmes d'això. No deixa de ser un format com un altre per explicar allò que vols. I el que explica aquí realment està molt bé. Gràcies a aquest llibre vaig poder conèixer el cas d'en Giuseppe Pinelli, que es diu, que era un anarquista, treballava de ferroviari i doncs estava en grupúsculs anarquistes, i li van encolomar la responsabilitat d'un atemptat amb bombes a una plaça de Milà. I bé, ell no era culpable, però el van detenir, el van interrogar, va passar uns dies a comissaria i d'alguna manera va caure per una finestra de la comissaria. Llavors, clar, va ser un cas amb molta controvèrsia, perquè primer es va parlar que s'havia suïcidat, després van dir que havia caigut accidentalment, com diu el títol, Mort accidental d'un anarquista, i bé, això era un cas real, va ser un cas real que va passar. I també en el llibre s'explica que hi havia un cas anterior molt semblant, no? Curiosament, un detingut que no es reconeix com a culpable i que acaba mort en circumstàncies una mica estranyes. Doncs bé, aquest cas, que va ser real, l'any 1969, va inspirar a Dario Fo per escriure aquesta obra. I en aquesta obra, doncs, és una comèdia, en realitat. Explica uns fets tràgics, però et fas un fart de riure. Perquè hi surt un personatge que està a comissaria perquè l'acusen de fer-se passar per un altre, i no sé què, un cas menor, però ell s'assabenta que hi ha aquest cas, de que hi ha aquest anarquista mort, i ell, doncs, fent una mica la viu-viu, doncs, veu els papers, sap que la policia no sap molt bé com amagar el cas aquest, i bé, comença a fer-se passar per personatges. Ell és un home que ha estat internat en institucions psiquiàtriques la tira de vegades, però bé, diguéssim que comença a fer ballar el cap dels policies, es fa passar primer per un jutge, després per un capità de la policia, i els va enganyant i els va dient jo estic de la vostra part, però clar, tot això és molt sospitós, per tant hem de generar una versió del cas que us deixi bé a vosaltres. Llavors, clar, si dieu això, us acusaran de tal altra cosa. I bé, els porta per on vol, els fa canviar la versió com vol, i quan acabes veient, diguem que la veritat és molt volàtil, i que al final te la pots inventar la veritat i pots generar-ne una de nova que al final la gent et comprarà. I bé, el que vol aquí Dario Fo és posar en evidència doncs, els estaments policials i els poders públics, i ho aconsegueix amb una ironia i una comèdia que tu te'n rius i al mateix temps et fa molta ràbia. Fa ràbia perquè dius, hòstia, és que aquests policies ho compren qualsevol cosa per tal de salvar-se. I bé, el personatge aquest que es fa anomenar el boig, no? El personatge boig, és un fart de riure, i els fa anar per on vol. Fins i tot la premsa acaba sortint i també en surt escaldada. I bé, té un final molt sorprenent, molt impactant, fins i tot, que no estaven les versions que van transcendir primer de l'obra, però que sí que estava en l'original.
I bé, jo bàsicament era per això, reivindicar que el teatre també es pot llegir. No en puc ser un defensor perquè no el llegeixo habitualment, però sí que a mi m'ha valgut molt la pena llegir aquest llibre, en tenia ganes, em feia molta gràcia i la veritat és que n'he quedat molt content. I bé, potser m'animaria a llegir altres obres de teatre. Hi ha grans autors que sempre els tenim allà pendents perquè quan fan teatre doncs no els llegim, doncs qui sap, igual m'hi animaré algun dia. Shakespeare, no? Va, potser, mira, això, aquestes coses a vegades llegeixes llibres que et porten a d'altres i això està molt bé en la literatura. Sí. Què destaques, Laia? Home, jo començaré, no es podia saber, per L'home que es va enamorar de la lluna, de Thomas Pambauer, traducció de Joana Castells, com ja he dit abans, quart títol que publica el segell Les Altres Herbes, aquesta barreja entre l'altra editorial i Males Herbes. Hem de dir que nosaltres ja sabíem que sortiria aquest llibre, perquè vam fer el mes de novembre un directe amb l'Eugènia Brogi i amb en Ricard Planes de Males Herbes, i l'Eugènia doncs, de l'altra editorial, i ens ho van xivar, ens van dir que no sabíem si ho podien dir o no, i dir, va, us ho diem. Ens ho van dir i ens vam quedar igual. Sí. Perquè aquesta és la gràcia de Les Altres Herbes, no? Que ens porta títols que en realitat doncs, són clàssics ja contemporanis, perquè no són massa antics, aquest llibre es va escriure l'any 91, però que ja són un clàssic, no? Que ja tenen aquest estatus a altres llocs i que en canvi doncs, aquí la veritat és que no ens havia arribat, o jo el desconeixia completament, no? Dels 4 títols que han publicat fins ara Les Altres Herbes, aquest per mi és el més arriscat, tot i que jo he de dir que no he llegit La Pomera, però bé, és Dafne de Maurier i sí que he llegit a Dafne de Maurier i per tant puc intuir una mica què hi podria trobar. I aquest títol, Déu-n'hi-do, és d'aquells que et deixa bastant flipada i que té moltíssimes coses, parla de moltíssims temes i que contra més en parles amb gent que l'ha llegit, més ganes tens de comentar-lo. Quina és la gràcia d'aquest llibre? Aquest llibre, Thomas Pambauer el que fa és una cosa, que ell fa no només amb aquest llibre, sinó en general, que és una cosa que ell li diu el dangerous writing, o sigui, l'escriptura perillosa, que és que ell, en els seus tallers d'escriptura, aplica una norma de que tu escrius sobre les coses que a tu t'incomoden i que a tu et turmenten, no? Llavors, jo crec que és mig teràpia també, quasi, però com intentem traslladar a la literatura i despullar-nos i plasmar sobre el paper doncs, aquelles coses que incomoden, aquelles coses que punxen, no? I aquí n'hi ha moltíssimes de coses que punxen. La història a grans trets està ambientada a final del segle XIX, principi del segle XX, a Idaho, en plena febre de l'or als Estats Units, i hi ha un personatge que és en Fora al Cobert, que és un noi que és mestís, que és bisexual i que treballa prostituint-se en un bordell d'una dona molt misteriosa que es diu Ida Richelieu. De moment tot va malament. Llavors, espera, en Fora al Cobert perdrà la mare, ell no coneix qui és el seu pare, i llavors s'acaba desenvolupant, de fet aquesta novel·la li diuen que és una novel·la de formació, perquè tu tens un personatge, que en aquest cas és en Fora al Cobert, i el vas seguint a través de la seva joventut, adolescència i transició cap a la maduresa, no? Totes aquelles coses que et fan entrar en conflicte i al final t'acaben conformant la teva personalitat, t'acabes trobant a tu mateix, no? Llavors, clar, un noi que és orfe de pare i de mare, o que no coneix la seva família, que treballa en un bordell, que la seva família acaba sent la gent que hi ha al bordell, la gent que entra, la gent que surt, i tot aquest trajecte que ell fa tan, diguem-ne, mig espiritual també com vital per tal de trobar els seus orígens, és molt bèstia. Perquè es parla moltíssim, o sigui, hi ha molta violència en el llibre i també molta sexualitat i molta bellesa, i totes aquestes 3 coses es barregen en totes les combinacions possibles. Hi ha coses molt maques, hi ha una descoberta sexual bonica i alhora molt violenta i molt dura i coses que no entenem, i jo m'he confrontat amb molts tabús culturals, no? I llavors hi ha coses que tu pots arribar a acceptar o hi ha coses que dius, uau, jo crec que per aquí ja fins i tot em supera, no? Però alhora és com una cosa super absorbent que la veritat és que amb tothom qui n'he anat parlant i ressenyes que he anat veient, jo crec que tots coincidim en el mateix, de que és un llibre que això, que és dangerous writing 100% realment, no? Fa tota aquesta confrontació, està escrit molt bé, o sigui, és que aquest home escriu molt bé, la veritat, i la traducció també és fantàstica, però et confronta i et punxa molt aquest llibre. Llavors, no és un llibre còmode, però és bastant brutal. Jo ho vaig dir a la meva ressenya d'Instagram, fa sentir tantes coses que no saps com parlar-ne. Però jo crec que, o sigui, no havia llegit res així. I de fet, aquestes novel·les de formació de vegades es diu, no? Ostres, clar, la llegeixo amb 18-20 anys i em canvia el paradigma.
I jo quan el vaig llegir, el primer que vaig pensar va ser jo això amb 18 anys ho llegeixo i no sé si l'acabo. Perquè això depèn molt de l'estat de maduresa de cadascú, no? Però segurament hi trobes coses que, hòstia, no sé, potser no tens prou trajectòria, o potser hi ha gent que sí, no? Però potser en el meu cas jo hagués dit, uau, crec que això potser em supera, el deixo una estoneta i l'enganxo més endavant, no? Es parla molt de sexualitat, es parla molt de racisme també, i també de com en els Estats Units es va marginar moltíssim els indis natius, no? Perquè ell, com que és mestís, doncs també hi ha tot aquest viatge a trobar els seus orígens i tal. I llavors és un llibre doncs, que bastant bèstia, però també molt xulo. Llavors és una explosió de sentiments que no sé explicar millor. Per tant, qui s'hi vulgui aventurar, doncs per ell farà. Jo. Ara et faré el que em fas tu habitualment. Deixa'm-el ja a la meva vida, perquè me'l va robar. És que és un llibre que tu intentes explicar-lo, i amb tota la gent que n'hem parlat, intentes explicar-lo, però posant una mica aquest fre, no perquè no t'hagi agradat el llibre, però perquè creus que la gent que hi entri ha de saber què es trobarà, i jo em va fer molta gràcia perquè tots els comentaris era com que xulo, el vull llegir, no? I és que t'estic intentant avisar, però perquè és que és molt magnètic, també. Llavors, és molt especial, és molt especial. Veurem si jo me'l prenc igual que tu. A veure què tal. Intentaré llegir-lo aviat perquè em ve de gust també. Vale. Doncs bé, jo continuo. Ha sigut un mes de lectures així, cap no m'ha desagradat molt, però cap m'ha impressionat gaire, i segurament la que més m'ha agradat i més m'ha convençut i el llibre més complet, doncs és aquest, La vila perduda, de Max Gross, d'Edicions del Periscopi, i traduït per Ferran Ràfols. La premissa d'aquest llibre ja d'inici és molt atractiva, i clar, dius, però a vegades hi ha llibres que són només premissa i després es perden. En aquest cas jo considero que no. És un llibre llarg, té més de 500 pàgines i per tant doncs, és d'aquests que pot tirar una mica enrere, però es llegeix superbé. Una escriptura molt planera, fins i tot divertida a vegades, d'aquesta diversió que et fa somriure, més que riure a riallades, diguem, però bé, que et deixa un bon sabor de boca. I és una història força complexa. Comença narrant la història d'una vila perduda a les muntanyes de Polònia, enmig d'un bosc. Està habitada per jueus ortodoxos, d'aquests de tirar buixons i amb la tradició ben establerta i a l'antiga. I hi ha un esdeveniment que és una parella que parteix peres, no s'aguanten, decideixen divorciar-se, cosa que no que estigui massa ben vista a la vila, però bé, no poden estar junts i ella desapareix, i després ell també desapareix. I bé, d'aquesta vila ningú no en surt, ni ningú n'entra, fa molt de temps. Ja aquí hi ha una cosa estranya. I els rabins de la vila decideixen que se'ls ha d'anar a buscar, perquè no pot ser que estiguin fora del poble. I bé, envien a buscar-los a un noi que és orfe i que no està gaire ben vist, i que consideren que si bé es perd i no torna, doncs no serà una gran pèrdua. Sí, en Yankel, que bé, és un noi que el defineix aquí a la coberta com un capsigrany. Jo penso que és més espavilat del que diu el llibre, però bé, ells l'envien i diuen, si els troba bé, si no els troba, doncs tampoc no passarà res. I bé, el que fan és enviar en Yankel a avisar les autoritats de Polònia. Bé, fins aquí és una història així, però és que resulta que aquesta vila està perduda i està incomunicada des de fa moltes dècades, pràcticament 100 anys. Ha tingut alguns contactes, això ja ho sabrem en el llibre, però està incomunicada del món des d'abans de la Segona Guerra Mundial. No han conegut a Hitler, no han conegut l'Holocaust, no han sabut res del que ha passat, no han sabut que han mort més de 6 milions de jueus en l'Holocaust. I, evidentment, doncs, clar, no han evolucionat tecnològicament, la seva mentalitat és la mateixa, la seva economia de proximitat és la mateixa, perquè clar, no tenen relació amb la resta del món. I aquí doncs s'obre la història i és el quid de la història, no? És una mena d'ucrònia, perquè hi ha hagut una evolució d'una població com si no hagués passat res. És un poblet molt petit, no és a nivell global, però bé, clar, quan els polonesos descobreixen i finalment es creuen en Yankel, descobreixen la vila, que es diu Kreskol, i se'n van cap allà, i doncs que no pot ser que aquesta gent hagin viscut aquí i que no saben res. Sense internet? Sense internet. Mare. I el tema és que no parlen ni polonès, parlen ídix, que és la seva llengua, i clar, és una mena d'alemany gutural així estrany que parlen ells, i ells només parlen això, i clar, que pràcticament no es poden ni comunicar amb el món, perquè ja no queden jueus a Polònia.
religiosos ortodoxos. I clar, aquí hi ha un xoc de cultures, un xoc de temps, perquè clar, ells viuen, doncs, no sé què dir, als anys 40, per dir alguna cosa, però clar, com no han tingut tan poc contacte, podries dir gairebé que estan al 1900. I bé, clar, doncs els polonesos que arriben allà diuen, bueno, aquesta gent no paga ni impostos ni res, aquesta gent se'ls ha de civilitzar, és que no tenen ni correu postal ni res. Llavors comencen a civilitzar-los. I aquest xoc cultural, aquest xoc de tecnologia, de totes les... perquè està ambientat, que és això el que no ens diuen al principi, en l'actualitat. I la gent que els va a veure, doncs, són com nosaltres, tenen mòbils, tenen cotxes, tenen de tot, i ells no coneixen res de tot això. I aquí està la gràcia del llibre. Hi ha dos grans blocs temàtics, un d'ells és, diguéssim, el progrés que viurà Krescol, que no deixa de ser doncs, la descripció de qualsevol evolució d'una societat humana, el que passa que és a marxes forçades, és accelerat perquè en un parell o 3 d'anys han de recuperar doncs, 70 anys de desconnexió total. I per altra banda doncs, hi ha la història dels protagonistes, que aquesta és la més de ficció, en Yankel buscant aquesta parella que ha desaparegut, a Varsòvia, a Lodz, a ciutats grans, que clar, per ells, hosti, aquestes ciutats tan grans i tan tecnològiques i d'això, és un món completament diferent, els hi costa molt adaptar-se, però que ells tenen la seva pròpia història. Hi ha una història de ficció que està bé, com a història, passa bé, i és la que té més humor, perquè clar, ells, pobres, són tan diferents el que es troben doncs, que generen situacions forts hilarants. I la part, diguéssim, de civilització de Krescol, doncs és gairebé a vegades com un assaig, perquè t'explica com evoluciona la seva economia amb la irrupció del turisme, per exemple, els hi construeixen un hotel, aquestes coses, que són canvis molt grans per a la societat. I bé, l'evolució de la història doncs, té bastanta gràcia. I tot plegat, el conjunt, la veritat és que jo el trobo molt, molt complet, perquè és força complex, hi ha diversos fronts i es van tocant. Ens acabaran donant totes les explicacions necessàries per saber per què va passar això. I una cosa que vull destacar, que no vull parlar de més, però que els hi apareixen negacionistes, també. Gent que no s'ho creu. Al principi diu, hòstia, s'ha descobert una vila perduda, que no saben res d'això, i com ja sabem a l'actualitat, doncs qualsevol cosa que passi hi ha gent que ho nega. I els apareixen els seus propis negacionistes, i això doncs, a mi personalment em va fer força gràcia. I és un llibre que crec que és de bastant ampli espectre, aprens coses, però també ja diu el mateix autor que no té la voluntat de ser molt rigorós amb la història, perquè de fet ell, que és americà, desconec si és jueu, intueixo que sí, ha guanyat premis de la comunitat jueva i tot, que per ser la seva primera novel·la, però diu que només ha estat un cop a Polònia. Vull dir, s'ha informat molt, s'ha documentat, però clar, no és un llibre d'història rigorós i això. Però en favor de l'entreteniment doncs, hi afegeix moltes altres coses, com per exemple doncs, aquesta escriptura tan planera i tan agradable de llegir. Té moments molt tendres, fins i tot, molt agradables, que et deixen amb un somriure als llavis, com deia. I bé, que és molt atractiu saber com evoluciona un poble perdut que no sap res i el xoc que els hi provoca adonar-se de que hi ha hagut una cosa com la Segona Guerra Mundial i com l'Holocaust, que per ells no saben res. És això. Jo trobo que pot agradar a un ventall molt gran de gent i bé, espanta una mica que sigui tan llarg, però passa molt bé. Realment a mi no se m'ha fet ni llarg ni pesat de llegir perquè és molt àgil. Perquè el bon temps i la platja sí. està de ser, no? Home, jo no diria que és un llibre de platja d'això, perquè explica moltes coses i és complex, però sí que us el podeu agafar aquest estiu i jo crec que passareu una bona estona. Conceptes tones mortes, volia dir. Sí. Està força bé. Doncs jo el segon llibre del qual parlaré és l'Allegro ma non troppo, d'en Carlo Cipolla. Com he dit abans, en traducció d'Anton Vilalta, que és el segon llibre que va publicar a aquesta nova editorial, que és La segona perifèria. Llavors, és un llibre que és assaig supercurtet, en realitat està fet dos assajos, i quina és la gràcia d'aquest llibre, que és que Carlo Cipolla era un economista historiador que creia, o així ho posa com a la introducció una mica, no?, que si tu d'alguna situació on pots treure una mica de suc, fer una mica d'humor, doncs què s'ha de fer, no?, que és molt bo per la salut i què s'ha de fer. Llavors ell el que feia és que, com a divertiment completament, doncs va escriure alguns assajos en clau d'humor d'esdeveniments històrics o de coses doncs, que a ell li passaven pel cap
i els feia rolar entre els seus companys de la Universitat de Berkeley perquè era professor en aquella universitat. I es va viralitzar. Es va escriure als anys 70 i la gent se'ls passava, se'ls fotocopiava i es veu que la gent els anava buscant fins que al final van decidir, anem a ajuntar-los i anem a publicar-los, no? Llavors, a Allegro Ma non troppo hi ha 2 petits assajos. Llavors, el primer és un assaig sobre la influència. És que no sé si ho podré fer jo, això avui. El primer és sobre la influència del pebre, l'espècie, en la transició des de l'època romana fins al Renaixement. Llavors, en Cipolla es va inventar tota una història sobre doncs, que va haver la caiguda de l'imperi romà, no? I llavors va haver-hi com una mica d'època de bogeria a l'edat mitjana, guerres per aquí, guerres per allà, i que llavors, en aquells moments de guerres, de bèl·lics, hi ha molta mortalitat. Llavors, en els moments de mortalitat, perquè la població sobrevisqui, ha d'haver-hi molta natalitat. I llavors ell diu doncs, que a l'edat mitjana, en aquestes èpoques de guerra, la mortalitat superava la natalitat i, per tant, la població va baixar molt perquè hi havia un bloqueig de l'Orient Mitjà cap a Europa de pebre, perquè el pebre és un potent afrodisíac. I llavors ell es comença a muntar tota una bola de ficant el pebre, el vi i la llana i tot d'elements així com a els desencadenants de tots els molts esdeveniments històrics que passen durant aquella època i no que fan tota la transició. Doncs, per exemple, els personatges que surten són reals, el que passa és que ells han anat fent tota la historieta, no? Però, per exemple, doncs, hi ha un home que es diu Pere l'Ermità, crec, potser m'equivoco, però és com el que va fer el que va promoure la primera croada. Vale? Llavors ell dius, vale, doncs hi ha Terra Santa, hi ha musulmans, no? Hem de fer fora els musulmans, però en realitat el que passa és que a Pere l'Ermità li agradava molt el menjar picant. Llavors, com que hi havia un dèficit de pebre a Europa, ell diu, doncs, mira, aquí guanyem tots, o sigui, jo a Déu li faig un favor perquè me'n vaig cap a Terra Santa, no? I faig fora els musulmans i Terra Santa, cristiana, bla, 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 i a més, obrim tot un canal de comerç perquè es torni a restablir tot el comerç del pebre, no? I la cosa va escalant i la veritat és que és bastant divertit. De fet, va haver una cosa que em va fer gràcia, que és que jo després de llegir, quan ja els he acabat els llibres, de vegades miro ressenyes. A Instagram n'hi ha molt poques d'aquest llibre. De moment, sí. I vaig xafardejar una mica Goodreads. I em va fer molta gràcia perquè hi havia alguns comentaris que espero que siguin irònics de jo no sabia que això era... Jo no sabia que el pebre havia sigut tan important. Es fan pres seriosament. Llavors, aneu en compte que el que explica Carlos Cipolla, doncs, és... els esdeveniments són veritat per això, no? Perquè parla de les croades i parla de les guerres entre els bàrbars i els hongaresos i d'aquí i d'allà, però diguem-ne que el fet de que el pebre fos el desencadenant de tot això, doncs no. Llavors no diré més coses per no fer spoilers, però la veritat és que és prou divertit. I el segon assaig és un assaig sobre l'estupidesa humana. Carlos Cipolla estableix 5 lleis fonamentals sobre l'estupidesa humana perquè ell diu que és el gran problema que té la nostra societat. Llavors, jo he agafat un trosset perquè veieu, perquè és que molt divertit. La introducció, abans de citar les 5 lleis. Llavors ell diu: Darwin ens va ensenyar que compartim un mateix origen amb altres espècies del regne animal i hom sap que totes les espècies, del cuc a l'elefant, han de suportar la seva dosi quotidiana de preocupacions, temors, frustracions, penes i adversitats. Tanmateix, els éssers humans tenen el privilegi d'haver de traginar un pes suplementari, una dosi extra de preocupacions quotidianes causades per un grup de persones que formen part del mateix gènere humà. Aquest grup és molt més poderós que la màfia o que el complex militar industrial o que la internacional comunista. És un grup no organitzat, que no forma part de cap ordenament, que no té líder, que no té president ni estatuts, però que no obstant aconsegueix actuar en perfecta sintonia com si estigués guiat per una mà invisible, de tal manera que les activitats de cadascun dels seus membres contribueixen poderosament a reforçar i amplificar l'eficàcia de tots els altres membres. La natura, el caràcter i el comportament dels membres d'aquest grup constitueixen l'argument de les pàgines següents. I aquest grup és el grup dels estúpids. Llavors, Carlo Maria Cipolla agafa i distribueix els humans en 4 tipus. Diu que hi pot haver gent intel·ligent, que és la gent que obté un benefici de les seves accions, però mentre també es beneficia als altres. Després hi ha els ingenus, que són els que beneficien als altres i ells no n'obtenen res. Llavors hi ha els canalles, que són els que ells no obtenen un benefici i perjudiquen als altres. I després hi ha els estúpids, que són els que no obtenen cap benefici de les seves accions
i a sobre perjudiquen a la resta, no? Em venen noms al cap. Doncs ell agafa i genera com 5 lleis fonamentals de l'estupidesa humana i són lleis del tipus sempre hi ha molts més estúpids dels que o sigui, sempre infravalorem la quantitat d'estúpids que hi ha al món. Total. Ser estúpid o no depèn ni de termes racials, ni de classe social, ni de res. I a més, fins i tot fica com fórmules que ell es treu de la patilla per explicar-ho de manera matemàtica i et dibuixa uns eixos i et diu si ets cap aquí ets més estúpid, si ets més cap allà ets més ingenu. La veritat és que amb les parts de les fórmules havia d'estar una mica atenta, però la veritat és que al final ho fa, és molt subtil, no és, però és subtil, no? Com aquest tros que he llegit, té aquesta cosa, aquest toc. I res, a més, hi ha aquests gràfics que ell fa, després al final del llibre n'hi ha uns quants en blanc, i diu, valora tu, No, entre tu i la gent del teu entorn, a veure si creus de quin grup social pertanys, no? I aquest llibre vam descobrir el joc, aquest restaurant, que a més no, té aquesta voluntat de fer també molts actes culturals que hi ha a Barcelona, on es va fer com una taula a 3, amb Raig Verd, Periscopi, i hi havia estat una perifèria, hi havia en Miquel Adam, i va dir com una cosa al Miquel Adam que crec que no sabré parafrasejar, per tant, si ho escolta el Miquel Adam em sap greu, però venia a dir alguna cosa com, sigueu intel·ligents, si pot ser no sigueu massa ingenus, no sigueu potser només una mica canalles, però no gaire, i definitivament no sigueu estúpids. Llavors, és curtet, és ràpid i és... Jo el vaig agafar amb la intenció de desconnectar una mica i la veritat és que em va servir a 200%. Bé, és un altre llibre que la Laia em va robar en el seu moment. Oh, que robar! Jo dic, sí, a l'estúpid, a la casa. No t'he causat cap perjudici. Bueno, perquè l'has llegit tu abans i ara tinc moltes ganes de llegir-lo, però jo crec que el deixaré per l'agost, perquè mira, ja aprofito per dir que la nostra amiga Sílvia de l'Illa Deserta, que té un compte d'Instagram que seguim molt, doncs ja ens ha avisat que ens farà llegir llibres italians a l'agost. Mira. Doncs mira, jo em guardo aquest, segurament, si puc aguantar durant tot el juliol, que hi ha altra feina el juliol també, Black History July i aquestes coses. Exacte. Doncs el llegiré a l'agost. Bueno, no el deixaré passar gaire temps. No, però a més són 2 tardes per dir això. Doncs això és el que ha donat de si aquest maig. Com us diem, ja estem a juny, per nosaltres és especial perquè muntem aquesta iniciativa que comentàvem del juny nòrdic i jo ja m'he posat a fer la feina perquè ja tenia uns quants llibres pensats i de moment ja estic llegint Cabé el cometa de la Tove Jansson, publicat per l'Altra Tribu, un llibre d'aquests dels Múmins, molt famosos en altres llocs i també aquí sembla ser, però jo no el vaig llegir quan era petit, és un llibre infantil i m'hi he posat ara. I el que llegiré a continuació, que és Àngels de l'univers, d'Einar Már Gudmundsson, islandès el senyor, publicat per l'editorial Nits Blanques i amb traducció d'Inés García López. Aquestes són les meves primeres apostes, però en tindrem més. I animar-vos des d'aquí a que us apunteu a la iniciativa. Només es tracta de llegir llibres d'autors o autores nòrdiques o que passin en el fred, on el gel, la neu, tinguin algun paper important i que no cal tenir un compte a YouTube o Instagram per llegir. Si us animeu i us ve de gust, ja us haurem deixat per aquí també el nostre vídeo que vam fer amb diverses propostes, però escolta, qualsevol llibre que s'adapti a les premisses us va bé i si us ajuda a sortir una mica de la zona de confort i no cal fer-ne una ressenya ni fer res, però el llegiu, en gaudiu, espero que en gaudiu, i si ens ho dieu i ens citeu a xarxes i posant l'etiqueta Juny Nòrdic, doncs ens encantarà saber-ho i comentar-ho amb vosaltres. Ja es comença a notar de fet la calor, Gravar els propers vídeos ja començarà a ser difícil. Sí. Doncs bé, això ha estat tot, esperem que us hagi agradat el vídeo, com sempre ja ho sabeu, als comentaris ens podeu comentar doncs, el que vulgueu, si us han cridat els llibres, si no, si algun dels que no us hem parlat doncs voleu saber alguna cosa més, com sempre també ens podeu fer like, us podeu subscriure al canal si no hi esteu subscrits, ens podeu recomanar a qui vulgueu. Moltíssimes gràcies als que ens aneu seguint més rere més i com sempre, llegiu que el món s'acaba.